valoro de forma molt positiva, que la Universitat de Lleida es preocupi els estudiants i ens pugui facilitar aquesta porta on nosaltres podem veure com és el funcionament d'una empresa, que nosaltres hi puguem ser directament partícips d'ella, i també que nosaltres és una oportunitat que podem exercir i podem practicar el que en el dia de demà serà el nostre futur. A la universitat aprens uns coneixements i després és com ficar-los en la pràctica i a part doncs pots veure si realment és el que t'agrada o pots rectificar i anar per un altre camí. Jo he après moltíssimes coses, perquè ja no sol de coneixements de dret en si, sinó que també aprens a integrar-te en el món laboral i professional d'allò que realment tu després vols ser. Per ells se'ls demostra que tenen alumnes que han pogut aprendre o han pogut, doncs mira, aquests són els meus alumnes, nosaltres els hem ensenyat i estan en una carrera professional i són persones de profit. I per nosaltres sempre poder fer alguna cosa amb el que nosaltres ens puguem sentir identificats, alguna cosa amb el que puguem treballar, que puguem veure com estan les coses, tampoc no és un moment en què trobar feina sigui fàcil, doncs les pràctiques sempre poden donar aquest plus o aquesta ajuda, per tant que aquestes iniciatives per promoure pràctiques en empreses externes sempre són una gran ajuda per nosaltres i per la facultat. Aprens a treballar, a coordinar-te, a interrelacionar-te i a més doncs, ho fas d'una forma que pots arribar a mantenir una relació professional d'uns col·legues que possiblement en un futur doncs, seran els teus companys i que poden sortir projectes molt grans, molt positius. La Facultat de Dret i Economia, amb la voluntat de fomentar i consolidar la seva relació amb l'àmbit empresarial i jurídic, agraeix la col·laboració de totes les empreses i institucions públiques i privades que participen en el programa de pràctiques externes, aportant al nostre estudiantat els coneixements pràctics necessaris per a la seva futura incorporació al món del treball. I've been patient.